Són imatges d'avui de matí de com creixien aquests nígols amb molta força, en aquest cas vist des de la càmera sobre les nostres instal·lacions, com aquesta tempesta que afectava moltes bandes de Mallorca arribava en aquest punt i aquestes plogudes que realment han estat molt intenses a diferents bandes de les illes, en realitat a totes les illes hi ha plogut i ha plogut amb força. I ara veurem aquestes imatges de fa pocs minuts, des de la Ràpita, com costava molt circular per mor d'aquestes precipitacions que queien redols, però que allà on ho feien eren molt intenses, també acompanyades de tempesta, i que ja ho hem vist, ha provocat importants problemes de circulació. Molt bon dia. Situació complicada la que tenim ara mateix a molts indrets de les illes. A Eivissa i a Formentera a poc ja està remitint aquesta intensitat de precipitació, però ens centrem ara mateix en el cas de Mallorca i Menorca, allà on tenim diversos nuclis actius de precipitació, de tempesta, i que poden seguir descarregant aquestes immediates hores. Pensem que ja serà a mitjans capvespre quan la situació comenci a normalitzar-se, a estabilitzar-se, però no ens en podran confiar quan això passi, perquè demà, durant la matinada de matí i primeres hores del capvespre, hi pot tornar a ploure i poden tornar a aparèixer tempestes que localment novament poden ser intenses. Tot d'una ho repassam amb més detall. Primer de tot, insistim, veiem aquestes imatges espectaculars que han tingut avui. Ja de bon matí teníem aquests cumulonimbus que es podien veure a l'horitzó, nígols espessos, nígols que anunciaven aquest canvi important de temps que han tingut avui arreu de les illes, cortines de precipitació que han pogut veure des de molts indrets, els nígols que creixien amb molta força, amb molta empenta avui en moltes bandes de les illes. La veritat és que ja hi ha pocs redols allà on no hi hagi plogut i allà on no ho ha fet probablement ho farà aquesta propera hora baixa. I ja veus, realment són espectaculars les imatges que han rebut, sobretot de Campos, que és la banda de Mallorca més afectada, amb aquests registres que superen els 40 litres per metre quadrat des de la colònia de Sant Jordi. Podíem veure el cel molt amenaçador també cap a migdia. Una situació que ja vos dic, vol seguir en nosaltres com a mínim fins demà cap vespre. Haurem d'estar molt pendents. Ja veiem les conseqüències que també han tingut en la casa d'Eivissa, allà on els carrers han tingut molt de problemes, per molt que el clavegram no dona abastament quan tenim una intensitat de precipitació tan elevada com la que han tingut durant el dia d'avui. També cap a l'interior de Menorca, cap a Ferreries o Maó, precipitacions importants també, i ja veiem imatges que donen de fer aquestes plogudes intenses. I ara, si trobeu, podem repassar una miqueta com ha anat evolucionant tot això, perquè les imatges de radar també ens indiquen molt bé com ha progressat, sobretot de sud cap a nord. Primer de tot, les plogudes afectaven molt intensament a Eivissa i a Formentera amb aquests registres que han superat els 50 litres per metre quadrat, i després, a poc, han anat afectant més tant a Mallorca com també a Menorca, amb aquestes ruixades que actualment, sobretot, es concentren a molts indrets de Mallorca, allà on, insistim, passam els 40 litres per metre quadrat, i aquestes properes hores poden seguir acumulant registres. Si trobeu, podem fer un cop d'ull. També el que duim acumulat fins a les dues del capvespre, registres que ara mateix ja se sobrepassen. A Sant Antoni en teníem 52, a Sant Francesc 49, a Eivissa també a Vila s'apropaven els 50, i a bandes de Mallorca els registres fins a les dues eren minsos, però ara mateix, passades les tres del capvespre, tenim registres que superen els 30-40 litres a molts indrets i que probablement han d'anar pujant una miqueta més aquestes immediates hores. I si trobeu, veiem que és el que tenim ara mateix a diferents indrets de les illes. Començam cap a Formentera, allà on ja us he comentat comença a remitir una miqueta aquesta intensitat, tot i així el cel segueix tapat i no descartant que encara pugui ploure una miqueta més. Les temperatures ara mateix són relativament baixes, en molts indrets no arriben als 30 graus. Viatjam ara cap a Mallorca, ho feim cap a Camp Estilla, cap a la badia de Palma. Aquí podem veure nígols ben amenaçadors mirant cap a Llucmajor, nígols que descarreguen aigua, i ara mateix en aquest sector tenim una temperatura de 28 graus. I ara contactam cap a Llucmajor, precisament allà on el poble ara mateix no hi plou, però sí que segueix l'ambient bastant amenaçador i podem seguir tenint aquestes plogudes, com a mínim, fins mitjans capvespre. I acabarem el repàs cap a bandes de Maó, allà on, fixeu-vos, hi va imploure, hi plou ara mateix cap a aquest sector, i l'ho dit, hi pot seguir plovent aquestes immediates hores. Per tant, sobretot, precaució a les carreteres.
I veiem el Meteosat ara, també són imatges realment que val la pena veure perquè aquests núvols molt espessos que teníem avui de matí cap a Eivissa i a Formentera han anat avançant molt lentament, tenen precipitacions estàtiques, per tant, això afavoria que s'acumulessin registres importants i després, sobretot cap a la una i les dues, ha estat quan a Mallorca i a Menorca les plogudes s'han intensificat i ens han començat a deixar aquests registres importants. Què és el que passarà a partir d'ara? Veiem el mapa isobàric i és que encara han d'estar pendents de l'evolució d'aquesta llengua d'aire fred que tenim ben a prop nostre i que demà migdia encara estarà fins i tot més a prop de la seva part més important. Això vol dir aquesta propera matinada i demà de matí les plogudes poden tornar a repetir amb intensitats bastant fortes. I en vista de diumenge sembla que té tendència a anar-se'n desplaçant Mediterrani endins l'àrea de més inestabilitat, però encara estarem en una situació que no acabarem d'estar fora del tot. Això vol dir que podem entrar dins la seva àrea d'influència, el temps diumenge millorarà molt de redols, però no vol dir que qualque banda es pugui tornar a escapar qualque precipitació fruit de l'evolució, sobretot durant les hores centrals del dia d'aquests núvols. I comentat això, anem al que realment importa, anem a la previsió d'aquesta cap vespre. Com us he comentat, segurament Eivissa i a Formentera hi pot ploure una mica, però de cada vegada aniran remitint més aquestes precipitacions. A on es quedaran? Es poden quedar més en el cas de Mallorca i de Menorca. Insistim, poden ser fortes, acompanyades d'empesta i també de calabruix. Pensàvem que a partir de les 6 a les 7 ja hauria de fluixar clarament i fins i tot poden tenir qualque clariana. Les temperatures seguiran sent més baixes del que toca, temperatures que no arribaran als 30 graus, el vent bufarà en general fluix variable. Demà a Menorca encara han de xerrar de certa inestabilitat, tempestes que poden tornar a tenir sobretot durant la primera meitat del dia fins a mitjans capvespre, després començaria a millorar també, però destacam que el vent de tramuntana s'ha d'anar reforçant a partir d'avui vespre i sobretot demà tornarà a bufar moderat. Això farà que la situació marítima es compliqui una mica al nord amb àrees de maror, puntualment també de forta maror. Temperatures per avall, màximes al voltant dels 28-29. La situació a Mallorca també tres quarts de la mateixa, plogudes que poden ser intenses, ja de matinada poden arribar algunes tempestes marítimes, després durant el dia també es poden generar algunes sobre terra, fins a mitjans capvespre, després també pensam com començarà a millorar, però novament atenció perquè dissabte, durant la primera meitat del dia, les tempestes poden ser fortes i novament acompanyades de calabruix, el vent bufarà fluix en general de tramuntana. I a Eivissa i a Formentera també poden arribar algunes tempestes de matinada i de matí, però pensam serà la banda allà on més ràpidament notarem la milloria de les condicions del temps. Tot i així, insistim, també hi pot ploure fort fins al capvespre. Situació marítima demà que destaca aquestes àrees de maror, forta maror, per mort de la tramuntana al nord de les illes, situació més tranquil·la cap al sud amb àrees de marjol, qualque redol de maror. I en vista diumenge, millora clarament, sobretot a Eivissa i a Formentera, aquí esperant bastant de sol. Allà on no mos acabam de fiar del tot, escapaven des de Mallorca i a Menorca, allà on sempre a primeres hores del capvespre poden tenir l'evolució d'alguns núvols que mos deixin qualque ruixada. Tot i així, no tindria res a veure el dia amb avui i demà. En general, diumenge millorarà la gran part de les nostres illes i fins i tot les temperatures se recuperen. I l'abans de previsió ja veus res a veure. Començaríem la setmana amb molta més estabilitat, amb algun núvol més espès en vista dilluns, però després amb bastant de sol i temperatures que se recuperarien. Insistim, precaució com a mínim aquestes 24 hores perquè hi pot seguir plovent fort. Vos ho contàvem avui vespre, tot el que passi durant l'hora baixa d'avui. Que vagi bé.